Consell polític del PSIP reunit avui per marcar el full de ruta del partit els pròxims mesos i a la vista posada en els comicis del 2019. Els socialistes han aprovat la resolució favorable dels pressupostos del govern presentats aquesta setmana. També han fixat com a objectius la millora dels drets laborals dels treballadors i l'ajuda als refugiats.